de manera paral·lela a l'activitat frenètica que hi ha a Son Moix aquests dies, també n'hi ha a Son Bibiloni. Avui ha estat el primer dia en què el Real Mallorca s'ha estrenat i s'ha entrenat damunt la gespa i l'estrella està ben clar, no és cap jugador. Un caramull de periodistes de nassos per aquí, un parell d'aficionades ben rosses per allà i els mallorquinistes de tota la vida també. Tothom vol tenir de vora Michael Laudrup, l'autèntic fenomen mediàtic d'aquest nou Mallorca. Este viene de muy buena referencia, así que esperemos que pueda cumplir la misma función aquí, nosotros responderle. Laudrup i Nadal, com bons deixebles de Cruyff, feien rondos amb uns jugadors. D'altres suaven més amb el preparador físic Pep Alomà i els porters amb Miqui Garro. Tot això seria el normal en un primer dia de feina, però no en el Mallorca actual, perquè també es parla de dobbers. Por ahora en ese tema se ha dejado a un lado, pero bueno, ya retomaremos nuevamente lo que es el tema económico, sin duda que a nosotros nos importa mucho. Almenys Castro envia un missatge d'implicació cap a Serra, Laudrup i els seguidors. Y no es que haya problema de dinero, es que bueno, ya como se pudo se trató de arreglar. Yo por suerte me gusta el fútbol y por más que no me paguen voy a tratar de seguir jugando. Una bona notícia per a un cos tècnic d'estrena que espera que els problemes als despatxos no arribin a la gespa.